Hola, amants de l'art romànic. Les pintures de Santa Maria de Taüll són un conjunt de pintures romàniques que actualment formen part de la col·lecció permanent del Museu Nacional d'Art de Catalunya. El seu conjunt és un dels cicles d'imatges romàniques més complet que es conserva al museu, realitzades cap al 1123 per almenys tres tallers de mestres anònims, dos dels quals són coneguts amb el nom de Mestre de Santa Maria de Taüll i Mestre del Judici Final. No se sap si en aquella data la decoració mural ja estava acabada, però es dona per fet que almenys la de la zona dels absis estava completada. Originàriament, l'interior de l'església estava totalment decorat i, malgrat que no es conservi sencer, el que ha perdurat fins als nostres dies és prou important perquè la seva gran extensió ens permet conèixer força els temes que s'hi representaven, és a dir, bona part del programa iconogràfic i perquè permet distingir diferents artistes que, malgrat una gran unitat iconogràfica, mostren una gran diversitat d'estils. El cicle iconogràfic s'iniciava a la zona dels absis, que són la part més important i sagrada perquè és on es troben els diferents altars. La dependència de l'estil de les pintures de l'absis central respecte de l'absis central de Sant Climent de Taüll és ben clara, especialment en el modelat de les formes i la geometrització dels vestits. Les pintures murals que decoraven part de l'interior de Santa Maria de Taüll van ser estudiades i publicades per primera vegada al 1907, com a conseqüència de la gran expedició realitzada per l'Institut d'Estudis Catalans, dirigida per Josep Puig i Cadafalch, i gràcies al repertori de dibuixos que n'obtingué. Foren adquirides per la Junta de Museus entre els anys 1918 i 1919 i arrencades i transferides a tela durant la primera campanya realitzada per especialistes de Bèrgam sota la inspecció dels conservadors del Museu de Barcelona. Tot el conjunt s'ha instal·lat al Museu Nacional d'Art de Catalunya i a l'església només en queden petits fragments. També es conserva la segona capa de pintura de l'absis, molt important no sols perquè és una de les poques que s'han conservat, igual que uns fragments de Sorpe i uns altres de Sant Pere de la Seu d'Urgell, sinó també perquè permet analitzar tant el treball de fresc mixt utilitzat pel pintor romànic com els procediments d'arrencament i transferiment segons el mètode italià de l'estrapo dut a terme pels restauradors. En primer lloc, analitzarem de manera conjunta tots els elements que pertanyen a la capçalera de l'església, és a dir, els que corresponen al fons de l'absis i els dos arcs absidals. Pel que fa a l'absis central, l'església està consagrada a Santa Maria i presideix la conca absidal l'escena de l'Epifania. La Mare de Déu, asseguda en un tron decorat amb gemes i envoltada per una màndorla de cercles concèntrics amb vermell, ocre i blanc, sosté el fill a la falda d'acord amb el model iconogràfic marià de les Sede Sapientiae, o tron de la saviesa divina, en què la Mare de Déu fa de tron del Fill de Déu. D'aquí la frontalitat i el hieratisme de la monumental figura de Maria. Du una ampla túnica rosada que acaba sobre els peus en una rica orla i una casulla sacerdotal blavosa. Porta també un vel curt que cau damunt les espatlles sota un nimbe groc. L'infant du túnica i mantell vermell i nimbe crucífer, sosté un rotlle amb la mà esquerra i alça la dreta en senyal de benedicció. Maria té la mirada fixa de manera hieràtica envers l'espectador, mentre que Jesús adreça la seva envers Melcior. El reduït espai de la semivolta absidal fa 2,82 metres, fa que la Maestas Mariae
aparegui impressionant, deixant poc espai a la figuració dels mags. Identificats per inscripcions, els mags s'apropen per a la presentació de les ofrenes en un plat daurat. A l'esquerra, Melcior, i a la dreta, Gaspar i Baltasar. Van vestits ricament, amb túnica curta, clàmide i corona reial, i d'acord amb una tradició literària, representen les tres edats de l'home, motiu pel qual un d'ells és barbamec, és a dir, sense pèl a la cara. És la representació del primer reconeixement de la divinitat de Crist per part de tots els pobles de la Terra i de les diferents edats de la vida de l'home. Dues estrelles de vuit puntes, estela, col·locades a dalt de tot, a dreta i esquerra de la màndorla i de lluminositat diferent, poden significar l'antiga i la nova llei. El fons està compost per bandes horitzontals de color blau, verd, ocre i negre. El tractament donat a la Mare de Déu com a Sedes Christi o Tron de la Saviesa és d'extracció bizantina, però adaptada a la forma occidental, ja que el tradicional aïllament de la quidiotissa ha estat substituït per la imatge litúrgica de l'adoració dels mags. És probable la influència de les representacions de l'Officium Stellae, teatre litúrgic d'èxit notable al segle XII. Al semicilindre hi ha representats apòstols com a testimonis d'aquesta manifestació divina. I als arcs que precedeixen l'absis hi ha la mà de Déu i la figura d'Abel, alegoria del sacrifici de Crist i de l'Eucaristia, així com l'Agnus Dei. En el tram previ queden restes del que degué ser una Maiestas Domini amb el tetramorf, del qual es conserven les figures antroposoomòrfiques que devien representar dos evangelistes, un serafí i l'arcàngel Gabriel. Una greca ben traçada separa la volta de la resta del semicilindre absidal dividit en tres registres. El superior, a banda i banda de la finestra que ocupa l'eix de l'absis, es disposen una sèrie d'apòstols sota d'arcades. A la part esquerra se situa Andreu, amb la creu simbòlica del seu martiri, i Pere, que sosté les claus del regne. A la dreta hi ha Pau, identificat per la calvesa, i Joan Evangelista, representat imberbe i amb el llibre. Als extrems es poden veure dues figures apostòliques més, difícils d'identificar. Tots porten els seus símbols respectius amb la mà velada pel mantell, com en la iconografia bizantina. Cal fer esment també de les representacions de bestiari inscrites en cercles que hi ha sota les figures dels apòstols, que recorden genèricament els temes dels teixits orientals. Aquest registre intermedi constitueix un dels elements més notables del conjunt. Una ampla faixa de medallons circulars acull animals reals i fantàstics. Una àguila amb les ales esteses, un au passant, un felí i un altre animal amb cos de felí i cua de peix. La barreja d'animals reals amb d'altres de fantàstics procedeix dels bestiaris medievals. El model realitzat aquí potser va ser pres d'un teixit oriental de procedència sassànida conegut a través de la producció tèxtil hispano-àrab del segle X. Quin pot ser el sentit iconogràfic precís que cal donar a aquesta representació d'animals? Es tracta només d'un motiu de caràcter ornamental o potser pretén expressar simbòlicament el món del mal anticristià i demoníac? La mateixa decoració es pot trobar a Sant Baudelio de Berlanga, a Sòria. L'últim registre, parcialment conservat, recorda cortinatges formats per semicercles que acullen palmetes. L'extradós del fons de l'absis també fou proveït de decoració geomètrica i floral. En la volta de l'arc absidal menor hi trobem al centre l'Agnus Dei, o Anyell de Déu, amb nimbe crucífer i sostenint una creu amb les potes del davant. Es troba tancat en un clipi format per cercles concèntrics, envoltat al seu torn per un altre de més gran amb dues lluminàries, del costat dret de les quals surt dels núvols la Dextera Domini, que accepta l'ofrena d'Abel.
Aquest alça les mans velades per la capa i ofereix un anyell blanc. A l'altra banda, hi havia hagut la figura de Caín oferint flors i fruits de la terra. El sentit moralitzant i eucarístic d'aquestes figures és l'habitual en la pintura romànica. En la volta de l'arc absidal major s'hi trobava la Maiestas Domini en una màndorla de la qual amb prou feines queden restes dels àngels que la sostenien i ha conservat una singular representació del tetramorf, els símbols dels evangelistes acompanyats d'arcàngels, querubins i serafins. A la part dreta apareixen els símbols del bou de Lluc i l'àguila de Joan, representats en forma antropomorfa, és a dir, en cap d'animal i cos d'home, amb un serafí i l'arcàngel Gabriel. Val la pena ressaltar diverses peculiaritats iconogràfiques. La realització antropozoomòrfica dels símbols dels evangelistes, hereva de la tradició hispànica més clàssica dels regnes de Lleó i Castella, i la presència del serafí, amb sis ales plenes d'ulls al costat d'aquests símbols per reforçar la visió teofànica com es descriu a Isaïes 6:1-10. Llegim. L'any de la mort del rei Uzies, vaig veure el Senyor assegut en un tron molt elevat. Els plecs del seu mantell omplien el santuari. Uns serafins l'assistien. Cada un tenia sis ales, dues per a cobrir-se la cara, dues per a cobrir-se els peus i dues per a volar. Cridaven l'un a l'altre. Sant, sant, sant és el Senyor de l'univers. Tota la terra és plena de la seva glòria. És molt probable que a la part oposada hi hagués un serafí acompanyant els símbols de Mateu i de Marc, segons la disposició tradicional presa de la jerarquia celestial del pseudo-Dionís, com és el cas dels relleus del cor de Sant Cerni de Tolosa. La quarta figura del grup és l'arcàngel Gabriel, identificat per la inscripció situada sota l'ala dreta. Està ricament vestit amb el loros, o vestit cerimonial dels alts dignataris bizantins. La cartella habitual amb la llegenda Petitius ha estat substituïda aquí per un rètol sense llegenda, cosa que va fer pensar que la presència dels arcàngels era merament ornamental o suplementària. Això no obstant, la fórmula utilitzada respon a una altra de les possibles i es troba prou estesa a Itàlia, per exemple, a Cefalú, a Sicília, amb el mateix significat, com a àngels introductors de la sagrada litúrgia celestial que s'imaginava semblant al complicat cerimonial del Palau Imperial. De la decoració de les absidioles i dels murs de separació de la capçalera de l'església queden escasses restes i algunes, pertanyents a l'absis de l'Evangeli, estan in situ. De la cara frontal del mur que separa l'absis central del de l'epístola, queda un fragment amb un capitell pintat coronat per una figura, la part inferior dreta d'un sant i els plecs de la part baixa d'una altra figura. La identificació d'aquesta última amb un atlant és problemàtica. De l'arc que donava pas a l'absidiola de l'epístola queda també el parament exterior, adaptat a la inclinació de la coberta en el qual apareixen paons bevent a la font de la Gràcia. El tema és arcaic, com també l'estil en què és realitzat, però no s'ha de dissociar de la resta de la decoració de la capçalera. Les pintures de l'absis descrit eren molt diferents de les que ornen el mur meridional i de ponent de la mateixa església, el que permet assenyalar la presència d'almenys dos mestres escrits al corrent italo-bizantí. La rica policromia de blaus, verds, grocs, vermells i porpres, com també els blancs molt purs del que fa gala el pintor de la capçalera, contrasta amb les terres menys brillants utilitzades a la resta de l'església. Els fons, realitzats amb bandes de colors plans, recorden el brillant colorit de la miniatura hispana del segle X. Sense pretendre establir una simbologia del color, no hi ha dubte que existeix una sàvia distribució dels fons que articula plàsticament les tres zones de l'absis. L'ús del blau, molt car i per això mateix rar en la pintura romànica,
s'apropa, amb matisos, a l'obra realitzada a la veïna església de Sant Climent. No se sap amb certesa si, de fet, parlem de dos o tres mestres per a ambdues esglésies de Taüll o potser d'un taller organitzat. La presència continuada de muralistes de diversa qualitat a la zona pirinenca, que va prosseguir la decoració de les esglésies després de la data de consagració, sembla advocar per la idea d'un taller més o menys nombrós i organitzat. Una cosa sembla segura: del gran artista de la capçalera de Sant Climent són deutors tots els altres, fins i tot el de l'absis de Santa Maria, directament tributari d'aquell en la manera de modelar les formes i de dibuixar els vestits, en la disposició dels personatges sota arcades i, fins i tot, en certs aspectes de la utilització del color. Existeixen relacions estilístiques i iconogràfiques amb Maderuelo i són confirmades per les connexions de Sant Ramon, el bisbe consagrant de Taüll, amb la cort d'Alfons I el Bataller, que va repoblar la vall del Duero. Cal afegir a això que aquesta zona castellana era sota els dominis dels senyors d'Erill, que ho eren també de Taüll. La itinerància del mestre i del taller, potser cridats pel bisbe, permetria explicar la coincidència en determinats estilemes, tot i que això no comporti una mateixa mà executora. Per bé que l'art del mestre de Santa Maria no sembla haver tingut una clara continuïtat a Catalunya, alguna de les seves fórmules apareixen de manera recurrent, com és el cas de l'església de Sorpe. Les pintures del costat nord, el més exposat a la humitat, es van degradar més ràpidament. Es conserven fragments de pintures amb els turments de les ànimes dels castigats. L'artista va demostrar en aquests temes una gran fantasia, intentant una demostració de realisme tremendista amb una gran varietat de monstres i cossos humans esbocinats. A dalt i a prop de la coberta va exposar el tema tan repetit dels galls d'indis afrontats davant d'un calze. Els murs laterals de l'església sovint es representaven escenes bíbliques o relatives a sants distribuïdes en diferents registres. A tocar de l'absis lateral hi trobem el rei Herodes amb els tres reis mags, els quals, en una síntesi de dos episodis diferents, visiten Herodes i adoren l'infant. A les columnes de la nau i als intradossos dels arcs hi ha imatges de sants representants de l'Església, d'entre els quals hi ha Sant Climent i Sant Nicolau, i profetes, les restes dels quals es redueixen a Jeremia, que porta rotlles i llibres a les mans velades pel mantell com a símbol de consagració. Les columnes de la nau també van estar pintades amb franges helicoïdals a jutjar pels fragments que es conserven. Al mur occidental, com era habitual, la representació del judici final i una versió de la lluita entre David i Goliat, que representa la lluita del bé contra el mal. Observem ara les pintures del mur meridional, que són les més ben conservades de totes les que hi havia a la nau de l'església. La paret sud és dividida en dos trams desiguals, un de més ample, amb escenes bíbliques, que va des de la capçalera fins al campanar, i un altre que continua fins al fons de l'església, amb restes de la representació d'un infern i altres fragments de difícil lectura. Amb les restes conservades, resulta complicat fer-se una idea exacta del programa iconogràfic. Aquest devia ser molt semblant al de l'església de Bagués, que desenvolupa les escenes de l'Antic i el Nou Testament en zones superposades i no unes davant de les altres, com era més normal. El descobriment de les restes d'una nativitat al mur nord, conservades encara a la mateixa església de Taüll, sembla confirmar aquesta hipòtesi. Però no es pot dir gaire més pel que fa a la interpretació global si no és advertir sobre l'aparent desordre que resulta de la barreja d'escenes de tots dos testaments amb altres de caràcter hagiogràfic en els mateixos registres. Les pintures que se situen en el primer tram fins al campanar es divideixen en tres registres.
El superior presenta cinc quadres. En el primer es representen els personatges, el de la dreta, totalment de front, calçat i sostenint una clau, és beneït per l'altre que, descalç i nimbat, sosté un llibre. Tots dos van vestits amb túniques blanques i mantells amb rivets i són col·locats en un fons de bandes de colors plans com la resta de les escenes. La següent, que sembla estar narrativament unida a l'anterior, presenta una barca governada per un àngel i una figura dreta. Hi predomina el color blau amb diverses tonalitats i la mar ha estat dibuixada d'una manera realista. A continuació, hi ha tres escenes en què una figura dona la seva capa a una altra. Aquesta gira el cap vers els dos últims requadres on apareixen àngels amb escuts i armes. Tots els quadres conserven només la part inferior de les figures i és molt difícil aventurar una explicació coherent. Algunes interpretacions suggereixen que es tracta de la vida de Sant Martí, de gran devoció a Catalunya, que estaria avalada per l'escena de la partició de la capa. Però és difícil de veure en el personatge nimbat el pobre convertit en Crist que es gira cap a la cort celestial, si bé no s'ha de descartar la hipòtesi a falta d'una altra de millor. També s'han interpretat com escenes de la llegenda del papa Sant Climent, la seva ordenació i consagració pel mateix Sant Pere, els seus viatges, la nau i la miraculosa aparició de l'Agnus Dei, i una altra escena se suposa que era la seva investidura com a bisbe de Roma. En el registre central es presenten alguns episodis de la infantesa de Crist. La lectura s'ha de fer de dreta a esquerra. La primera escena, mutilada també, representa el temple tal com ho suggereix la petita volta sostinguda per columnes torçades en espiral. Un àngel i una altra figura dreta se situen davant d'un altar, revestit amb un antipendi de tela blanca sobre el qual hi ha una copa. Un altre àngel davalla del cel sobre l'altar. Probablement es tracta de la visió de Zacaries davant l'altar de l'encens del temple de Jerusalem, episodi introductori de la missió del precursor, com ho explica a l'Evangeli Lluc 1:50-79. Aquest quadre es troba separat de la resta pel forat d'una porta que va ser decorada amb un arc ornamental format per cintes creuades, una serp i un colom amb una branca d'olivera al bec. Potser per sobre de la porta es figurava la història de Noé i el diluvi. A continuació, es troben dos personatges a sota d'arcades. Un d'ells, nimbat, es du la mà al cap en actitud pensativa i l'altre sosté un punxó i unes tauletes. Es tracta de l'episodi de la imposició del nom a Joan Baptista, en el qual intervenen Zacaries en el moment de recobrar l'ús de la paraula i l'escriba disposat a consignar el nom revelat per Déu. Tot seguit, es troba l'escena de l'Epifania composta per la Mare de Déu amb l'infant, els mags i Herodes. Maria és asseguda a l'interior d'un globus màndorla de tradició carolíngia molt mal dibuixat. Els mags se situen sota unes arcades sostingudes per columnes llises i torsives que recorden un palau ricament decorat. L'autor ha disposat aquesta epifania amb una estricta composició simètrica i una gran economia narrativa balancejant un dels reis envers Herodes i els altres dos envers Maria. Hi ha un exemple semblant a l'església de Barberà del Vallès. Del tros de mur situat a l'altra banda de la torre s'ha conservat el fragment d'un infern amb personatges nus que són víctimes de dimonis antropomòrfics i grotescos, amb una mena de boca al ventre i extremitats que es converteixen en serps. Cal destacar un gran diable central que agafa dues ànimes condemnades amb els seus tentacles. Pel seu dramatisme, aquesta escena es diferencia clarament de l'altre infern representat a la testera occidental. A sota es conserva el cap d'un ancià.
L'ornamentació de tota aquesta zona repeteix el que ja s'ha vist en altres parts de l'església. Arquitectura figurada, mal traçada en general, sanefes de separació de les escenes dissenyades de manera senzilla i fons de tintes planes on alternen vermells, grocs, mangra i negre de fum. És la mateixa gamma de colors que s'ha utilitzat per als vestits i els detalls. El repertori cromàtic és molt semblant al que apareix en altres esglésies romàniques i es troba considerablement lluny del que es pot veure a la veïna església de Sant Climent. La paleta resulta menys brillant i el dibuix més maldestre que a la capçalera de la mateixa església de Santa Maria. L'últim fris és compost per una sèrie de cortinatges, probablement una imitació dels de l'absis, però sense la mateixa qualitat d'execució. Totes aquestes pintures de la nau meridional han estat atribuïdes a l'anomenat mestre del judici final, que va realitzar els frescos de la paret occidental. Tanmateix, es podria apreciar una mà diferent en l'infern pintat a l'últim tram de la paret. Aquí les figures són diferents, més grotesques, amb una forta definició del dibuix en negre i un colorit menys brillant als fons. No hi ha explicació suficient per a una repetició de l'escena que ja s'havia fet en el judici final de la testera occidental. Cal preguntar-se, per tant, si aquest episodi no ha estat realitzat per un pintor diferent, contemporani o posterior al del judici. Es pot pensar en la intervenció d'un grup de pintors més ampli que no es pretén assíduament amb tres estils diferents a l'església de Santa Maria. A la mà del mateix mestre s'han atribuït els murals que adornen la façana interior de Ponent. Es conserven fragments corresponents al tancament de la nau sud i de la nau central, a més d'algunes restes de pintura de les columnes, els pilars i els arcs pròxims. A la banda sud del mur de Ponent es desenvolupen dues escenes de la lluita de David i Goliat: la caiguda del gegant a terra per efecte del tir de fona i el seu degollament. Només la segona és completa. Sobre un fons de colors plans es retalla la figura de David vestit amb una túnica curta i gorra, que agafa Goliat pels cabells en l'acte de degollar-lo amb l'espasa sota la presència d'un corb impacient. El gegant ha estat concebut d'una manera estranya, amb el cos inclinat i grans extremitats totalment desproporcionades amb la resta de la figura. Cap dels tres dramàtics del relat no ha estat eliminat. El sentit narratiu, tot i que sintètic, de l'escena i la utilització dels colors, l'apropa molt a les escenes del judici final que es troben a l'altra banda de la columna i sembla de la mateixa mà. El que més s'apropa a aquestes pintures, en la seva especial configuració, és alguna miniatura de la Bíblia de Lleó del 1162 amb l'escena de David i Goliat, si bé la diferència cronològica impedeix qualsevol tipus de referència. A la part superior es va col·locar un quadre simbòlic complementari, un llop encalçant una gasela. La lluita del llop i la gasela és una clara al·lusió a les dificultats que passa el cristià fins que arriba al judici diví. A la zona inferior hi havia dos àngels descoberts el 1970. Una sanefa amb motius en ziga-zaga en colors vermells, grocs, blaus i verds separa amb dues escenes. A la testera corresponent a la nau central, entre columnes adossades, es desplega el judici final, la lectura del qual es veu interrompuda pel buit d'una finestra que es va fer en èpoques posteriors. La seva importància iconogràfica és indiscutible, ja que és l'única mostra existent a Catalunya d'un tema que solia formar part del programa complet de les esglésies romàniques. Els exemples forans conservats, Sant Àngelo Informis, prop de Càpua, i Sant Miquel de Burgfelden, a Württemberg, per bé que diferents del que comentem, poden servir com a punts de referència. Tots ells estaven lligats al programa bizantí que
que es manifesta de manera grandiosa a l'església de Villa Veneciana de Torcello. Sobre un fons de franges de color es van col·locar les figures en dos registres. En el superior queden sis personatges, alguns alats que porten llibres a les mans. N'hi ha un que sosté una gran creu a l'espatlla. La figura central de Crist jutge va desaparèixer en fer-se una finestra al mur. Al registre inferior es van col·locar dues escenes. A l'esquerra, Sant Miquel, acompanyat d'un altre personatge amb un llibre obert, sosté una balança en presència d'una figura nua que simbolitza l'ànima del difunt. Es tracta de la psicòstasi, o pesada de les accions morals abans del veredicte final. Al costat dret es pot veure, amb una indubtable economia de mitjans, un petit infern on quatre ànimes nues pateixen els turments del foc. Per diversos conjunts de pintura mural conservats arreu d'Europa, se sap que el judici final era un tema força habitual en les contrafaçanes de les esglésies, ja que servia d'advertència als fidels abans que sortissin del temple. Immediatament a sota del judici, ocupant el timpà interior de la porta, es troba una figura masculina que sosté dues copes a les mans. Potser es pot interpretar com una reminiscència de l'orant cristià present en escenes de salvació d'imatgeria arcaica que alça la doble copa de la salvació i la condemna. Totes aquestes pintures, juntament amb les del mur meridional, han estat atribuïdes a un pintor al qual s'anomena Mestre del Judici Final. Se l'ha qualificat de pintor modest que amb l'audàcia va suplir les pròpies limitacions. Coneixia bé la tècnica del fresc mix, si bé la seva gamma cromàtica es redueix a la utilització de mangra, ocre, negre de fum i blanc de calç. No tenia una bona preparació iconogràfica, com ho demostra el fet que alguns epígrafs els copiava al revés. La tosca resolució dels frisos decoratius i dels cortinatges revela la manca de destresa en el dibuix. No obstant això, l'escena de David i Goliat ha cridat l'atenció dels crítics justament per la brutal distorsió de la imatge i la ruptura singular de l'espai pictòric. Al principi, es va pensar que el mestre del judici final era un individu del lloc que es va decidir a pintar per l'admiració que li van despertar els murals de la veïna església de Sant Climent. Posteriorment, Joan Henault l'ha posat en relació amb un cicle de pintures que va des de l'església de Sucín al nord d'Osca, actualment al Museu Diocesà de Jaca, fins a les de Surp, del Museu Diocesà de la Seu d'Urgell, i la de Sant Vicenç de Bió, a Fanlo, Osca, cosa que el converteix en un notable pintor itinerant amb un ample radi d'acció. Totes les pintures esmentades tenen un cert parentiu que en alguns casos és més proper que en altres, però no poden ser atribuïdes a la mateixa mà, cosa que provaria l'existència d'un taller més o menys nombrós, la presència del qual es constata de manera diversa a la regió aragonesa. Tant les pintures de la nau com les del mur oest són posteriors a la data de consagració, l'11 de desembre de 1123. Sembla confirmar-ho la troballa sota la figura d'Herodes de la paret meridional d'una de les creus que durant la cerimònia de dedicació solien col·locar-se sobre els murs interiors de l'església. Però no sabem quant de temps va estar obert el taller de Santa Maria. L'opinió tradicional és que el taller del Mestre del Judici Final va actuar molt poc temps després de les dates esmentades. És possible que vers mitjan segle XII estiguessin completades les pintures i el taller es disseminés per Catalunya i Aragó, on els seus estilemes apareixen en diverses esglésies, a més de les ja esmentades com Sorpe i Baltarga. Els frescos de Santa Maria de Taüll constitueixen un dels programes iconogràfics més densos que s'han conservat del segle XII.
hi van actuar almenys tres pintors. El de l'absis, pintor de formació italiana de l'equip del mestre de Sant Climent, tot i que possiblement nadiu, i per al qual es pot acceptar la denominació de mestre de Santa Maria, que va actuar el 1123 o una mica abans. Un segon pintor, anomenat mestre del judici final, que probablement va realitzar els murs laterals i la testera occidental, i potser un tercer, ajudant d'aquest darrer, que va completar-ne la decoració, autor d'un magnífic infern al costat del campanar i que es va encarregar d'altres detalls menors. Tots dos en dates posteriors al 1123 i potser abans del 1150.